Bona tarda a tots i a totes. Fa molt goig aquesta sala tan plena de cambrilencs i cambrilenques i també d'altres persones d'altres municipis que ens acompanyen. Per tant, sigueu tots molt benvinguts a aquest acte. Deixeu-me que saludi el rector de l'Ateneu Universitari Sant Pacià, el mossèn Armand Puig, també el director d'Afers Religiosos, que avui també ens acompanya, de la Generalitat, el senyor Enric Vendrell, els directors dels serveis territorials de la Generalitat de Catalunya, que ens acompanyen també, el director de Cultura, el senyor Jordi Agràs, i també el director de Salut, el Roger Pla, també l'alcalde de l'Espluga de Francolí, la vicepresidenta del Consell Comarcal del Baix Camp, la senyora Rosa Maria Balló, regidors i regidores de l'Ajuntament de Cambrils, Vilaseca i Mont-roig, que potser estan per arribar perquè de moment no els he saludat, moltes altres autoritats que també ens acompanyeu, el comissionat de l'any cardenal Vidal i Barraquer, el senyor Josep Maria Panicello, a tots els membres que també ens acompanyeu de la comissió de l'any cardenal Vidal i Barraquer, els mossens que també ens acompanyeu, amics i amigues, tots sigueu molt benvinguts a aquest acte d'avui. Enguany celebrem els 150 anys del naixement a Cambrils de Francesc Vidal i Barraquer el 3 d'octubre de 1868. I també commemorem la mort a l'exili a Friburg fa 75 anys de l'arcabisbe de Tarragona i cardenal de Catalunya el 13 de setembre de 1943. Aquest 2018, coincidint amb aquestes efemèrides, és doncs un molt bon moment per deixar constància del llegat del Vidal i Barraquer, llegat encara ben viu a tot el país. Amb l'acte d'avui donem el tret de sortida a l'any cardenal Vidal i Barraquer, però la tria del dia d'avui no és casualitat. Avui commemorem el 40è aniversari del retorn de les despulles del cardenal Vidal i Barraquer a Cambrils. Va ser durant l'any 1976 quan des de l'Ajuntament de Cambrils es van iniciar els tràmits necessaris pel trasllat de les restes mortals del cardenal aquí a Cambrils. Es van mantenir converses amb l'arcabisbe de Tarragona, Josep Pont i Gol, per acollir les restes mortals del cardenal abans de ser inhumat definitivament a la catedral de Tarragona, amb la intenció de realitzar un ofici religiós i rebre l'homenatge dels veïns de Cambrils. Per això s'encarregà l'artista reusenc Ramon Ferran la realització del monument al cardenal que trobem a la plaça de l'Església de Santa Maria. Finalment, les restes mortals del cardenal van iniciar el seu retorn el 13 de maig del 1978. Amb un acte a la cartoixa de Valsainte, a Suïssa, van arribar després a Cambrils, a la plaça La Vila, pleníssima de gent, al migdia del 15 de maig de 1978. Ens honra doncs, avui ser aquí avui per commemorar aquest aniversari amb la presentació del llibre sobre el cardenal Vidal i Barraquer. El simbolisme que fins i tot després de la mort va agafar el nostre cardenal el va cristal·litzar mossèn Ramon Muntanyola amb el llibre Vidal i Barraquer, el cardenal de la Pau, editat per primera vegada el 1970. Així, mossèn Muntanyola va permetre, encara durant la dictadura, llegar aquest símbol a una nova generació amb fets explicats amb una ploma propera i àgil que sorgeix del seu cor, ja que veu d'un profund sentiment de veneració i estima cap al seu biografiat, com ell ens diu mateix en el seu llibre, en la seva introducció. Avui, 82 anys després de l'inici de l'exili del cardenal, 75 anys després de la seva mort i 43 anys després de la mort del dictador, malauradament, paraules com rebel·lió, exili, repressió, presó, silenci o humiliació, que fins fa menys d'un any sempre les acompanyàvem de vers en passat, ens toca utilitzar-les en present i en futur. Passo doncs ara la paraula al director general d'Afers Religiosos de la Generalitat de Catalunya, el senyor Enric Vendrell. Molt bona tarda, benvolguda alcaldessa, moltíssimes gràcies. I a través de l'alcaldessa ho faig l'agraïment extensiu a tots els regidors
de l'Ajuntament de Cambrils per voler sentir-vos acompanyats avui pel Govern de Catalunya. És un immens honor poder això representar el govern del país. Un govern que el 29 d'agost d'aquest darrer any 2017, en acord de govern, va decidir commemorar al llarg d'aquest any 2018 la figura del cardenal Vidal i Barraquer. I això va fer que jo em posés en contacte amb l'Ajuntament, amb el vostre Ajuntament, per posar-me a disposició en la mesura que pot o que podia fa unes setmanes el govern d'aquest país, que ja sabeu en quina situació estan. Estàvem i estem encara, no? Per tant, torno a dir, agraït per la invitació i conscient que estic en aquests moments representant el govern del país, havia pensat compartir amb vosaltres un text que va escriure precisament un altre president del nostre govern, el president Tarradellas, en motiu precisament de l'arribada a Catalunya, a Cambrils, a Tarragona, de les despulles del cardenal. El president Tarradellas escriví una salutació, si voleu dir-ne així, i volia compartir-la amb vosaltres, perquè si per un moment, com deia l'alcaldessa, si per un moment oblidem que el text està escrit fa 40 anys, és molt, per desgràcia, molt actual. Deia el president Tarradellas: en aquests moments en què retornen a casa nostra les venerables despulles de qui fou el gran arquebisbe de Tarragona i cardenal primat de les Espanyes, el doctor Francesc Vidal i Barraquer, vull expressar el sentiment de tot Catalunya presentant el meu fervorós homenatge al pastor exemplar i defensor dels drets inalienables del nostre poble. Voldria dir la gran estima que tothora ha merescut per a mi la seva il·lustre persona i l'admiració que professo a aquest gran català que sapigué conjugar el compliment del seu deure, realitzat amb senzillesa i fermesa, amb la seva privilegiada intel·ligència que li permetia veure amb clarividència les realitats de l'Església i la societat en què vivia. Tots sabem les dificultats, sacrificis i amargors que li va costar la fidelitat al mateix temps als seus ideals i a les persones dels seus creients. En aquests moments de càlid homenatge a la seva persona, no vull que falti el meu testimoni de profunda estimació i de justa consideració als seus grans mèrits. M'uneixo gustosament a les proves d'estima i respecte que avui li tributa tota l'Església i el poble de Catalunya. I per afirmar aquests meus sentiments, acabava dient el president Tarradellas que havia decidit visitar properament la catedral de Tarragona per testimoniar-li la seva estima i la de tot el poble de Catalunya. Doncs senzillament això, fent meves les paraules del president Tarradellas, testimoniem l'estima de tot un país al fill il·lustre de la vostra vila. Moltes gràcies. Bé, alcaldessa de Cambrils, senyor Enric Vendrell, director general de Fers Religiosos, senyor Armand Puig, alcaldes, exalcaldes que veig per aquí, el senyor Panicello, el senyor Pedrell, Joan Maria Pujals, exconseller de Cultura, Jordi Agràs, director general dels Serveis de Cultura, membres de la comissió, regidor, regidores, amics i amigues. Bona tarda a tots i moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest primer acte que enceta el calendari de l'any cardenal Vidal i Barraquer a Cambrils. Abans de passar-li la paraula al ponent, que serà la persona que es presentarà al llibre, deixeu-me que us faci 5 cèntims sobre aquest any que commemora una figura tan important com va ser Francesc d'Assís Vidal i Barraquer, el cardenal de la Pau. Des del primer instant que l'Ajuntament de Cambrils vam tenir constància d'aquestes onomàstiques ja referenciades, vam decidir fer un homenatge de primera divisió a qui és fill il·lustre de la nostra vila. Per portar-ho a terme i amb l'ambició necessària per un homenatge d'aquesta magnitud,
vam creure indispensable crear una comissió organitzadora de l'any, de la qual ja portem treballant conjuntament uns mesos. Aquesta comissió està integrada per membres de la família del Cardenal, societat civil, arcabisbat i administracions a qui agraeixo el seu esforç i disponibilitat. També voldria nombrar el Departament de Cultura de l'Ajuntament, juntament amb els serveis que l'integren, la Biblioteca Municipal, el Museu d'Història de Cambrils i l'Arxiu Municipal, que som els que tenim el compromís de portar endavant la programació que aquesta comissió impulsi. Però vull destacar, per damunt de tot, la tasca incansable del capità d'aquest vaixell, el Josep Maria Panisello. És ell qui, amb la seva empenta i experiència professional, ens marca el camí que de ben segur permetrà assolir les fites que ens hem fixat. La primera i més important, aconseguir per al cardenal Vidal i Barraquer el reconeixement que es mereix tant a Cambrils com a la resta del país. I a continuació, fer memòria entre els més grans i sobretot donar a conèixer la seva obra i el seu caràcter entre els més joves, els que el tenen més oblidat. I tot això volem que faci taca d'oli des de Cambrils, que és d'on impulsem aquesta commemoració. Aquest any cardenal arriba marcat per les dates que formen part de la seva biografia, tal com ja han assenyalat els meus predecessors, en les quals hem volgut fer coincidir aquests actes commemoratius i posar-los en valor. I avui la data assenyalada és el 40è aniversari del retorn de les despulles del cardenal a Catalunya, el 15 de maig. I vam considerar que era un motiu suficientment de pes per a presentar a Cambrils el llibre Vidal i Barraquer, el cardenal de la Pau, de mossèn Ramon Muntanyola, amb una exquisida nova edició ampliada del pare Josep Massot. Aprofito també per felicitar a Publicacions de l'Abadia de Montserrat per la seva aposta per reeditar una obra que va unir per sempre dues personalitats úniques, el cardenal Francesc Vidal i Barraquer i mossèn Ramon Muntanyola. Dit això, us presentaré el nostre ponent d'avui, del qual us faig una síntesi del seu brillant i llarg currículum. Mossèn Armand Puig i Tàrrecs va néixer a la Selva del Camp l'any 1953. Actualment és rector de l'Ateneu Universitari Sant Pacià, prevere i doctor en Ciències Bíbliques per la Pontifícia Comissió Bíblica, professor de Nou Testament a la Facultat de Teologia de Catalunya, d'on ha estat degà president des del 2006 al 2015. Membre de l'Estudiorum Novi Testament Societas i de la Real Acadèmia Europea de Doctors. Autor de nombroses publicacions, ja siguin llibres, articles, conferències, que han estat traduïdes algunes d'elles a altres llengües, en les que destaquem Jesús, una biografia, Un Jesús desconocido, El Evangelio Agnóstico de Tomás, La Sagrada Família segons Gaudí, comprendre un símbol, Arquitectura i símbol a la Sagrada Família, Estudis de Nou Testament i Teologia de la Paraula a la llum de la Dei Verbum, per destacar-ne alguns. Res més. Jo, benvingut senyor Puig, i ara li passo la paraula. Moltes gràcies. Alcaldessa de Cambrils, director general, regidor, gràcies per les teves amables paraules. Els consellers presents, alcaldes presents, hi ha moltíssima gent aquí, els de l'Espluga i tot, que han baixat de la Conca, i molta altra gent, veig la Secuita per aquí també, i altres llocs que estimo molt. Aquesta és una presentació molt fàcil de fer, perquè resulta que normalment, quan es tracta d'una biografia, has de parlar de la relació entre el biografiant i el biografiat. En aquest cas, és una relació tan estreta en tots els sentits que, a més cronològicament també, que tenim al davant dues grans figures de l'Església de Tarragona, la nostra Església Tarragonina, que s'han trobat per un atzar feliç en un llibre, com a autor i com a motiu i objecte del llibre. I la mediació l'ha feta Montserrat. Montserrat sempre acostuma a fer coses així d'intentar unir i posar ciment, no? I Montserrat, amb el pare Massot al capdavant, després en Pujals ens en parlarà, ha estat la persona que ha unit aquestes dues figures amb una edició que són dos volums, però no us espantéssiu pas, són talment llegibles que em sembla que podrien ser lectura
gairebé habitual de moltes persones d'aquí i persones més aviat joves també, perquè, com ara dèiem venint, no? El gran problema que tenim és la transmissió de la història. Hi ha molta gent d'aquí que el cardenal Vidal el coneix pel nom d'un carrer, d'una escola, d'una fundació, de Tarragona a l'Institut, etc, etc, la Fundació de Barcelona. Hi ha moltíssimes coses dedicades a ell, i aprofito de la virantesa per saludar el seu parent. Perquè el cardenal Vidal, com el papa Joan, no tenen enemics. N'han tingut molts potser abans, però ara no. I per això hi ha un hospital que es diu Joan 23, etc, etc, i ningú s'imagina de canviar el nom per cap motiu. Molt bé, molt bé. Això ens ajuda, perquè vol dir normalitzar les grans figures de l'Església en la societat d'avui. Nosaltres hi ha una aportació substantiva que l'Església ha fet i és molt legítim i pertinent reconèixer-la. És clar, són dos personatges vius, Muntanyola i Vidal, de la història passada i present. No són absents, són molt presents en la mesura que han deixat petja, han deixat un rastre. Un era bisbe, arquebisbe, cardenal, tenia moltes responsabilitats. L'altre era un poeta, un rector de poble, un gran orador, i va fer una aportació molt interessant a la cultura del país, tots dos en moments difícils. Perquè el segle XX és el segle curt, segons diuen els sociòlegs i els politòlegs. Curt per què? Perquè comença en 1914 i acaba el 89 amb la caiguda del mur. I en aquest segle curt passen moltes coses a nivell europeu, mundial i català. De manera que el cardenal Vidal és testimoni directe d'un segle curt en el qual ell, el 21, ja és nomenat cardenal i per 22 anys, fins al 43, ell serà testimoni de primera mà de moltes de les coses que s'esdevinguin aquí. El llibre de mossèn Muntanyola és ha estat revist i molt ben annotat quan convenia pel pare Josep Massot, que és un home molt savi i molt, d'altra banda, respectuós. És una peça en si mateix aquest llibre. És àgil, és lletrat, és profund, és juganer, és encomanadís, és greu, és atrevit, és prudent, és directe, és nostàlgic, és apassionat i és creient. Bé, no sé quants, però hi ha bastants adjectius aquí. El llibre és això. I permeteu-me que llegeixi una 4 o 5 ratlles perquè veureu de què va. Per exemple, diu: la Federació de Joves Cristians de Catalunya era la jove església en marxa. Eren 15.000 inscrits amb noms i cognoms. El 36. Van néixer el 31. El cardenal l'estimava. Era una de les ninetes dels seus ulls, evidentment. Sota els seus auspicis havia començat a créixer i amb la seva benedicció enfonsar les arrels i eixamplar les branques. Ell, millor que ningú, sabia els entrebancs d'ordre oficial i àdoc jeràrquic amb què es trobaria la federació tot just nascuda. Coneixia les maltemsades que venien de ponent. Per això va prevenir-se a temps. Bé, escolteu, això és un model de text, amb una delicadesa i amb un saber escriure. Muntanyola ens dona, ens fa entrar en un punt ferm de la biografia del cardenal, que és aquests els fejocistes, que després han deixat molt de rastre ideològic, humà, existencial i doncs
va ser ell que va veure de seguida que aquí hi havia un filó que després ha donat grans fruits. Molt bé, dos homes de fe i d'església, units pel sacerdoci de Crist, en el calze i l'altar. Dos itineraris rurals d'origen tots dos. Oleastrum és un poble, no? Molt bé, dic el nom llatí perquè quedi clar que és molt antic. I l'Espluga, home, Spelunca, també podríem dir, no? Doncs és un poble antic, una mica menys potser, però per l'altre costat molt més antic, perquè hi ha les famoses coves, i allà ja teniu, per tant, una prehistòria molt bonica. D'origen rural, però el cardenal era urbà també, perquè aquest cardenal va ser tan intel·ligent que en aquella època va dir: i per què no fem la fórmula belga? Quina és la fórmula belga? Que hi ha Brussel·les, hi ha Malines, no? Llavors diu: jo puc fer, deia ell, d'arquebisbe de Tarragona i de bisbe de Barcelona al mateix temps, com passa a Bèlgica, amb la qual cosa unificarem l'Església. Doncs la història, per desgràcia, no ha anat així, però fixeu-vos com ell ja veia el tema capital espiritual i capital política, cultural, econòmica, i deia: no, bé, posem-ho junt, de manera que no hi hagi conflicte, un bon auxiliar aquí, un bon auxiliar allà, o dos o tres, i vinga. Bé, aquest era el cardenal Vidal, un home que tenia una gran visió. Una gran visió de futur. Un home que va saber avançar-se al temps. Era un home moderat. No era un radical, perquè els homes de govern reals són moderats tots, perquè si no, no hi ha manera. Però per l'altre costat tenia una radicalitat, que eren les conviccions. Quan una cosa la veia clara, la feia i lluitava. I les seves conviccions quines eren? Fonamentalment, en el terreny espiritual, Jesucrist i l'Evangeli. Era un pastor. I per l'altre costat tenia una altra convicció, que era la humanitat en la qual vivia, la societat, el món, la pàtria. I ell es movia aquí. No era un home purament espiritual, no era un home purament terrenal, sinó que va saber lligar en la seva tasca pastoral les dues visions. Era un moderat en la manera de fer, radical en les conviccions i tenaç en els compromisos. Per tant, mai no va deixar la pilota a l'aire. Sempre va anar a buscar-la. I això li va portar, evidentment, problemes. Dos homes de principis, i en diré tres, Muntanyola i Vidal. El primer, el perdó. Començo així perquè si alguna cosa distingeix el cristianisme és la paraula perdó. El Pare Nostre alguna cosa es diu sobre el tema, I aleshores el cardenal, i ho explica molt bé amb una anècdota que és tan bonica perquè uneix les dues figures l'any 36, resulta que llegeixo. No temeu, deia ella, no tingueu por, que no us espanti la persecució. Som al març del 36. Març. Que no us espanti la persecució. Encara que us odin, no us canseu mai d'estimar. Lema episcopal: diligite alter utrum, estimeu-vos els uns als altres. És aquí. Així, llavors,
Muntanyola continua, diu, així ens parlava a sacerdots i seminaristes, seminarista ell, aplegats a Tarragona en l'escaiença de la festa de Sant Tomàs el 7 de març de 1936. Encara em sembla que el veig flac i negrós de rostre. Encara em sembla que el sento amb aquella veu seva, una mica esquerdada, però tota ungida de caritat i alhora expressiva de la fermesa que portava dins. Bé, és un poeta, naturalment, no és una biografia només, és un poeta que la fa. Veieu, perquè és tan bonic llegir el llibre, o els dos llibres. El perdó. No us canseu mai d'estimar encara que us ho diguin. Som 4 mesos abans del 18 de juliol. Muntanyola té una anècdota personal en aquest camp, en aquest punt molt interessant, que és quan li van voler fer denunciar el que havia mort el seu pare. I ell s'hi va negar rotundament. Per què? Perquè vivia la seva condició de prevere, de sacerdot, d'una manera profundíssima i, per tant, era impossible. Segon principi, la pau. La pau, penso que parlar del títol, el títol del llibre, és Vidal i Barraquer, cardenal de la pau. És un títol molt encertat, molt, perquè aquest text que acabem de llegir ara ja ho diu. Encara que us ho diguin, perdoneu, estimeu-vos, no sigueu gent de conflicte, la pau per damunt de tot. I això ho deia a les portes d'una guerra cruentíssima que va portar una desgràcia. La pau per damunt de la guerra, la reconciliació per damunt de l'odi, i també, i després em faré una mica d'esment d'això, la religió per damunt de la política. I em direu, com es menja? Vindrà. Muntanyola, predicador de la pau allí on va anar. Muntanyola era un ocell de bosc. Era un home que mirava les coses amb uns ulls alhora transparents, una mica d'infant, i després anant al fons del tema. Muntanyola mai va voler anar contra els seus enemics per a parlar així, perquè creia profundament en la pau. I aquest llibre el va escriure també des de la seva experiència personal. N'estic convençut. Això caldria, evidentment, demostrar-ho, però em sembla que no caldria gaire esforç per a trobar-ho. Tercer punt. Hem dit perdó, pau. Tercer punt, visió àmplia. Aquí sí que ens hem de... Ara que estem en una circumstància i un context, diguem-ne, de complexitat i alhora de camins diversos que conflueixen, aquesta visió àmplia és molt important, perquè el cardenal Vidal sempre va tenir un horitzó ampli, un horitzó obert. Ell veia els problemes, amb les causes, els efectes, els sospesava. No era un gran orador, no era un gran escriptor, però era un gran home de visió. I el que mana ha de tenir visió, si no, malament rai. I per això les seves decisions van ser tan bones. I per això en certs moments diu, atenció que pot passar això, i passava això. Atenció que ens podem trobar amb allò, i es trobaven amb allò. Era un home de clar i evident, que va saber triar els seus col·laboradors, que va agafar el bo i millor de l'època i va dir, escolta, tu fes això, tu fes allò, Cardó, fes això, Carreras, fes allò, Casanovas, fes allò altre. Aquest és l'home de govern, el que ho fa tot ell, el que et sap triar els seus col·laboradors. I per tant, jo trobo que és molt pertinent que Muntanyola li puguem dir, ets el gran biògraf del cardenal Vidal. Podem escriure altres llibres, però aquest llibre jo diria que és insubstituïble.
acabo 10 minuts més, perquè em sembla que anem per aquí, no?, d'hora. Vidal. Cardenal Vidal va ser el líder espiritual de Catalunya. La paraula cardenal de Catalunya no és immerescuda, és que exactament va ser així. Era el referent, només cal veure com el Nunci Tedeschini en parla, perquè el Nunci Tedeschini, personatge una mica curiós, no se'n sabia avenir que aquí a Catalunya tothom li parlés del cardenal Vidal i els joves l'aclamessin i els altres li parlessin bé. A veure, és que resulta que era el líder, és clar, era el que portava el pes de la nau. I quan va poder, ho va fer també amb Espanya. Va ser que li van deixar poca estona, va tenir poc joc. Però aquí sí, aquí va tenir sempre el joc. I ho va fer molt bé, perquè ell va ser sempre un home que va entendre el seu moment històric. Les arrels marquen molt. Va néixer aquí a Cambrils i s'hi va estar 12 anys. 11 o 12 anys. Què hi podia aprendre aquí? Amb una vila petita. Quants habitants tenia Cambrils de l'època? Quants sou ara? 33.000, no, però no, res d'això, a l'època res, era el segle XIX, 2.000 persones, 3.000, molt bé, clar, ell podria preguntar-nos què podria aprendre aquí, doncs va aprendre coses molt importants. Diuen els que es dediquen a aquestes coses que una persona als 6 anys ja té el 80% dels coneixements adquirits, dels hàbits fets, i de, ja pràcticament ho té tot fet als 6 anys. Se'n va anar d'aquí als 12, per tant l'empremta cambrilenca la va portar sempre. És d'aquesta vila, i les arrels marquen molt, i aquesta vila és barrejada, té terra i té mar, no? I això és Vidal, és a dir, horitzons amplis, però peus a terra. Després va estudiar dret, va estudiar teologia. I aquesta barreja és interessant també, perquè vol dir que tenia el cap amoblat bé, amb coneixements i amb sentit de la justícia, del deure, d'allò que convé tenir. El va fer cardenal el papa Benet XV. Benet XV és un papa que es coneix molt poc, però que és molt interessant, perquè va haver de viure la Primera Guerra Mundial. El papa Benet XV va dir una frase que us la brindo, i que és aquesta: els estats poden morir, les nacions no moren mai. D'acord? Doncs ja està dit. És del papa Benet XV. No tinc la referència de l'acte apostòlic Cesedis, però si voleu la busco, i doncs trobareu aquesta frase. I ho deia en un context on hi havia l'imperi otomà, l'imperi austro-hongarès, l'imperi germànic, i ell va dir, escolta, els estats aquí canvien tots, per què? Perquè hi va haver un autèntic ball i canvis d'estats, però diu, les nacions no moren mai, perquè les nacions, les que eren sota d'aquests estats, van continuar vivint, i de fet moltes es van convertir posteriorment en estats. Llavors el cardenal es va trobar amb quatre períodes històrics de gran complexitat: la dictadura, la Segona República, la guerra i la postguerra. I els ha de viure tots, com a cardenal, és a dir, com a persona representativa de l'Església Catòlica en el context català i també espanyol. La dictadura li donaria una paraula, la seva defensa amable però molt ferma de la llengua.
Recordeu que al temps de la dictadura hi havia qui volia forçar la catequesi en castellà i la predicació i uns decrets de Roma que no ho entenien gaire, pensaven que fer servir el català era un gest polític, quan és un gest de pura gràcia de Déu, perquè parlem la llengua que parlem, perquè Déu ens l'ha donada, o sigui que quedi clar això. Doncs bé, ell va defensar això i va dir, escolteu, la llengua materna, cadascú la seva, català, castellà, francès, el que sigui, és un do de Déu, no podem aquí analitzar-la políticament. I va aconseguir, diguem-ne, passar pel costat d'aquests decrets que haguessin estat una mica nefastos pel que era el bé de les ànimes que es parlava a l'època així, no? Perquè es tractava una mica de defensar la fe del poble. Segona República. Entra aquí el tema del diàleg. Imagineu-vos una gent acostumada, una església acostumada a una certa comoditat pel que fa a les relacions amb el poder. I que tot d'un es troba amb un poder que li marca uns límits molt estrictes. I li diu, laïcització, vinga. Sants Cristos, cementiris, matrimonis, ordres religiosos, jesuïtes expulsats, ell que era l'alumne dels jesuïtes des dels 12 anys, o sigui. Es troba amb una dificultat, però, a diferència del cardenal Segura, que va optar per la confrontació, Vidal opta pel diàleg i l'empra, és a dir, el posa a la pràctica, amb una relació molt interessant amb Alcalá Zamora, que era el president de l'Estat. No? Aquí hi ha un punt, em sembla molt útil, que el llibre subratlla molt bé, i com subratlla molt bé aquest punt també, el llibre de la vostra conciutadana Margarita Mauri, que doncs té un llibre boniquíssim també sobre el nostre cardenal. A la guerra del 36-39, què passa? Què hi ha en joc allà? La relació entre religió i política. I aquí, curiosament, el debat ideològic el fan un de la Riba i un de Cambrils. D'acord? És així. El de la Riba es deia Gomà. Cambrils es deia Vidal. Tots dos ex-canonges de Tarragona. Tots dos íntims contrincants. Però alhora, si el cardenal Gomà va arribar a ser bisbe, va ser perquè en Vidal el va proposar. Per tant, atenció que l'Església no és un partit polític. Però es van trobar allà. Cardenal Gomà pensava que la religió l'havia de salvar la política. I Vidal pensava que la religió era més important i que per tant no es podia sotmetre mai a cap interès polític, perquè aleshores perdria bous i esquelles, com de fet va ser. Perquè hem de reconèixer que la carta col·lectiva del 1937 va ser una dificultat. En aquell moment semblava que era molt bonic el que havien fet i molt útil, però després va ser una dificultat enorme perquè va deixar l'Església lligada de mans i peus en relació al règim franquista, legitimal, no? Per això Vidal no va signar la carta, perquè va dir, no ens interessa anar per aquí, i el temps li ha donat la raó, però potser una mica massa tard ja, perquè van passar 40 anys. I després la postguerra. Aquí la paraula és aquesta, dignitat. A veure, imagineu-vos un home que ha anat a veure Luca, que és a Valsent, que es troba lluny de casa,
que ha de comunicar-se amb el seu vicari general, doctor Rial, a base de cartes i cartetes i missatges i valigia diplomàtica i amunt avall per poder fer-li arribar, i ell continua sent el pastor de l'església d'aquí nostra, i ell aquest ser pastor ho porta a dintre i envia missatges als seus capellans i a la gent, però li barren el pas, no pot tornar. Li diuen, no tornaràs. Per quina raó? Doncs, senzillament, per la voluntat política del que tenia les regnes del govern d'Espanya en aquell moment, el general Franco. No hi havia cap altra raó, perquè ell no havia mai promogut quelcom contra el règim de Franco. No és que ell fos un polític contra aquest règim. Ell va dir el que li va semblar i ho va, a més, raonar i justificar. Però la seva posició no va ser acceptada. I aquí dintre hi ha una dignitat. És a dir, ell és el cardenal de Tarragona, el cardenal de Catalunya, i ho serà fins a l'últim moment. I Roma li respectarà la seu. És a dir, no nomenaran ningú més. Ell morirà sent bisbe, és a dir, arquebisbe d'aquesta seu. Naturalment, el papa era Pius XII, cardenal Pacelli, gran amic seu, i aleshores, doncs, almenys li havien de respectar això, ja que l'altre no podien efectivament donar-li. Amics, estem davant d'un llibre de lectura, em sembla, obligada per tots els cambrilencs i per moltes altres persones, perquè la figura del cardenal Vidal l'hem de recuperar, i mossèn Muntanyola ens el brinda amb un esplèndid tapís que, llegible, bonic, que es fa molt difícil no entrar-hi. El cardenal Vidal va ser un home d'església i del seu temps, i el seu record i la seva memòria la portem tots a dintre, i pensem que ell va avançar-se al Vaticà II, jo ho dic això pensant en la Gaudium et Spes, per exemple, que és la constitució de les relacions Església-Món, per exemple, pensant en el decret de llibertat religiosa. És a dir, ell era un que tenia visió, un avançat, i va entendre el món que vindria, quina fesomia tindria. No el va veure, és el nostre món, però, i per això nosaltres agraïm a mossèn Muntanyola que ens el presenti amb tant de carinyo i amb tant d'encert, i voldria acabar dient senzillament que aquest any cardenal Vidal i Barraquer, us porto la salutació de l'arquebisbe de Tarragona, doctor Jaume Pujol, m'ha dit digue'ls que els saludo a tots, i ho faig, en nom d'ell, que aquest any dedicat al cardenal Vidal sigui un any ple d'èxits, en el sentit més bonic de la paraula èxit. Èxit vol dir sortida, no? Per tant, sortida vol dir que hi hagi moltes coses que surtin, que sobresurtin i que s'escampin per a commemorar dignament la memòria d'aquest grandíssim català i home d'església cambrilenc, cardenal Vidal i Barraquer. Gràcies. Moltes gràcies, Armand, per les seves paraules. Jo crec que hem gaudit molt de les seves explicacions i hem conegut de la seva mà, doncs, una mica més el nostre cardenal. Donem ara pas a la paraula a Joan Maria Pujals, qui ens adreçarà a tots nosaltres unes paraules, un text del pare Massot. Endavant, doncs. Autoritats, amigues, amics, llegeixo un text que ha preparat el pare Massot, on diu: m'agradaria molt de poder assistir a aquest acte que recorda alhora la memòria del cardenal Vidal i Barraquer i la del seu fidel biògraf, mossèn Ramon Muntanyola.
per circumstàncies de salut, però només m'és possible de fer-hi arribar la meva adhesió més profunda i més sincera. Com ja ha explicat Armand Puig, aquest acte conté la presentació de la darrera edició, apareguda fa pocs mesos, de Vidal i Barraquer, Cardenal de la Pau. Una obra d'una importància extraordinària perquè va ser la primera que es va atrevir, encara en ple franquisme, a defensar la figura del gran cardenal. La gran figura del gran cardenal de Tarragona, bandejat des de moltes esferes per la negativa a signar la carta col·lectiva dels bisbes espanyols referent a la guerra fratricida de 1936-1939. Mossèn Muntanyola no era historiador d'ofici, però va conèixer molt de prop el cardenal de la Pau i sentia un gran afecte per ell i per la seva actuació al llarg de la Segona República, de la guerra i de la primera postguerra. Va poder comptar també amb una primícia d'un valor excepcional. Em consta que la família Vidal i Barraquer va posar a la seva disposició tota la documentació de què disposava i el va orientar perquè en tragués el màxim de profit possible. Llegida al cap de molts anys, la biografia de mossèn Muntanyola ens resulta una mica apologètica, com no podia ser d'altra manera, però és un instrument de primer ordre per conèixer de prop el pensament i l'actuació d'una de les figures eclesiàstiques més eminents de la nostra terra. Durant aquests darrers anys, com és lògic, han aparegut un bon nombre de llibres i d'articles referents a Vidal i Barraquer, i més en general a la Segona República i a la Guerra Civil Espanyola. Per això em va semblar que era convenient de complementar el text inicial de mossèn Muntanyola amb una discreta actualització que tingués en compte instruments tan importants com l'Arxiu Vidal i Barraquer, l'Arxiu Gomà, la documentació publicada per Hilari Reguer, Manuel Fuentes, Ramon Cors i Vicente Cárcel Ortí, i altres llibres i articles que permeten de posar al dia tota una colla d'aspectes referents tant a la biografia del cardenal com al temps que li va tocar viure, tant quan era primat de la Tarraconense com quan va haver d'actuar al capdavant de l'episcopat espanyol durant la Segona República, com durant les èpoques més fosques del seu exili a Itàlia i a Suïssa, i dels gravíssims problemes que li va causar la seva actitud valenta i immovible fins al punt de ser declarat indigne de tornar a la seva pàtria i d'haver de menjar durant els seus darrers anys el dur pa de l'exili. Esperem que aquesta actualització de la biografia redactada per mossèn Muntanyola, que lògicament hauria pogut ser molt més completa i més profunda, serveixi perquè les generacions actuals no oblidin la memòria del cardenal Vidal i Barraquer. Tant de bo, igualment, que susciti noves vocacions d'investigadors que vulguin treballar amb serietat i amb objectivitat sobre tants aspectes encara opinables o poc coneguts d'aquesta biografia. Josep Massot i Montaner. Bé, doncs, per acabar, moltes gràcies també al mossèn Armand Puig per la seva ponència que ens ha apropat, com he dit abans, encara més a la figura del cardenal Vidal i Barraquer. Gràcies a tots els membres de la comissió de l'any cardenal Vidal i Barraquer, a la família i especialment al comissionat Josep Maria Panicello per tota la feina que tots plegats, però especialment ell, ha fet fins al dia d'avui i que per la que faran. Moltes gràcies a tots per haver-nos acompanyat en aquest acte tan especial de commemoració de retorn de les despulles del nostre cardenal i de la presentació del llibre Vidal i Barraquer, el cardenal de la Pau. El testimoni ferm i coherent com una roca de figures com Vidal i Barraquer, explicades amb recursos entenedors com aquest llibre, ens ajuden a seguir, a continuar pel camí que ens marcaren i no defallir per les imposicions i per les amenaces. Davant, doncs, la conspiració del silenci que abans i ara ens volen imposar i que també va patir Vidal i Barraquer, nosaltres hi posem coneixement, cultura, educació i veus alçades contra la injustícia. No callarem davant d'aquells que sempre ens volen sotmesos. Moltes gràcies i bona nit.